Bueno, al final et vas amb una mica de bajón perquè bueno, crec que hem portat la batuta la major part del partit fins al final, crec que un error arbitral s'ha pogut perjudicar, però bueno, saquem un punt important que al final pues, millorem el resultat de la ida i crec que no tot és positiu, però bueno, de tot s'aprèn i per la següent ja sabem aixecar el cap i això no ens fa fora el nostre objectiu que és dia a dia donar el mateix i el millor i anar per tot. La veritat que no, perquè a l'anada va ser un partit bastant tranquil, era un rival que, bueno, que sí que era fort en defensa, agressiu, no deixava una, però aquest final tan mogut no era l'esperat. Ja et dic, hi ha hagut un parell de faltes que, bueno, al final la dinàmica del partit d'anar de nosaltres sota, apretar, és també amb el nostre joc de 5 que s'han posat nerviosos, però crec que en el seu cas no ens ha pogut portar al final del partit i s'han sobrepassat, però bueno, són coses que passen i no t'ha de fer fora del que és el partit.